Pronòstic aquesta tarda, encapçalat per els núvols que han d'augmentar i que han de tapar el cel a mesura que passin les hores, tot i que seran núvols més aviat prims, d'aquests que permetran que hi hagi ressol. Les temperatures avui més altes que dies enrere, veurem el sol a diferència d'altres jornades, tramuntana destacable als dos extrems de Catalunya, en el cas de l'Empordà, doncs amb alguna ratxa forta, i de cara a demà, doncs un temps dominat pel sol en conjunt, alguns núvols prims, residuals, i temperatures sense gaires canvis. La pròxima nit una mica més freda que l'anterior, però al migdia farà el mateix bo.